Com inscriure't a una oferta de feina de la plataforma Empresa Ocupació? Primer, accedeix al web Barcelona Treball, www.barcelonaactiva.cat/treball. Un cop dins, si baixes una mica, et trobaràs amb l'apartat Què necessites? Fes clic a Busques feina i seguidament a Ofertes de feina. Just a sota veuràs l'enllaç a la Plataforma Empresa Ocupació. Per veure les ofertes de feina de la Plataforma Empresa Ocupació i poder-te inscriure a les que més t'interessen, fes clic a Consulta les ofertes. A continuació, veuràs totes les ofertes de feina disponibles classificades per sectors. Per inscriure't a una oferta de feina del teu interès, pots clicar al botó taronja Inscriu-t'hi, situat al costat dret de cadascuna de les ofertes. Veuràs una pantalla on sortirà detallada la descripció de l'oferta, així com els requisits bàsics d'aquesta. Al lateral dret trobaràs el botó blau Soc usuari o usuària. Fes clic i accedeix a la plataforma Empresa Ocupació amb el teu usuari i contrasenya. Després d'omplir els camps sol·licitats i fer clic al botó taronja final, ja ets candidat o candidata de l'oferta de feina que t'interessa.